Què passa, Farcotxe? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Pues nada, tocándome los huevos. ¿Qué pasa, Farcotxe? Yo no me quedaría aquí mucho tiempo. Estic molt content perquè avui tenim gent de públic dels que no poden contenir la temptació de quan aplaudeixen fer... Aquest m'agradaria veure'ls al Liceu, eh, també. Això, sí. Oi, oi! Ai, què passa? Després d'una òpera... Què que s'aixequi! No, bravo! Què voleu que facin o que siguin aquelles cares llargues de lluç? Ai, sí. Que n'hi aplaudeixen, aquells... Aquells senyors enfadats a primera fila. Aplaudint amb dos dits. Ximplets. Amb el monocle. Sí. Posat. Això és el monocle, el Víctor? El del Víctor. Està netejant el vidre del monocle. Ah! El té molt brut. Ah, val. No se l'ha posat el seu monocle avui? Que mira, oh. Ostres, amb què el neteges? Va, no siguem ximplets, l'ambient és festiu avui a Barcelona, però hem de complir les nostres obligacions, hem de saber què expliquen avui a Foro Cotxes. Mai és festiu al Foro Cotxes, sempre mai, està obert 24 mai. Hores al dia. Ostres, sí, és tan maco això, i tan feixuc, perquè t'has de llegir tot el que diuen i és complicat, de veritat. Per exemple, parlaven, doncs, just després de la famosa entrevista amb Margallo Junqueras, ja va sortir un tema, el primer d'ells era un senyor que preguntava... ¿Es Margallo el mejor ministro de Rajoy? Home, com a mínim l'home valent, va venir aquí a donar la cara, sí, i a intentar, sí, més o menys dialogar, cosa que se li agraeix. Una altra cosa no, però valent sí que ho és. Clar, a vegades, per respondre una pregunta, la millor manera és amb una altra pregunta, no? Que és el que ha fet un usuari de Foro Cotxes, que li ha dit: ese analfabeto que no tiene ni puta idea ni de sus propias leyes... Que hi ha una mica de polèmica, eh? No subscric aquestes paraules. No, però una mica no, però hi ha algun usuari que ha fet aquest comentari. Ha fet una interpretació, Margallo, d'unes lleis que potser no eren del tot correctes. Li ha fallat la traducció, crec. Bé, no, i a més, si va aparèixer amb documents falsejats de la Comunitat Europea, doncs sí, clar, que tot plegat es va com desmanegant, no? Se'ls va baixar de documentos Pepito. clar, aquest és el problema. Punto li. Ai, no, de Pirate Bay se va baixar els documentos aquest. Per cert, el debat d'ahir va anar molt bé d'audiència. Sí. Molt. Espectacular. 20, molt. 28. Ara t'ho diré, espera, que ho tinc aquí apuntat. És un petardàs d'audiència espectacular el debat. 28,2. 28,2 amb puntes de més d'un milió d'espectadors. Les puntes era quan parlava el Cuní, per això. Sí. És quan tothom ho mirava. Home, us he de dir, a mi m'agrada molt més el Cuní que l'Anna Pastor. Home, evidentment. Deixa parlar, però, Cuní, deixa parlar. Però, a més, en tots els sentits, eh? No, en tots. És bueno para los ojos. El Cuní, bueno, aviam, no fa cap mal, que jo sàpiga, els ulls no fa cap mal. Escolteu, un altre senyor ha dit... Ostres, és que aquí se li acut entrar fora cotxes d'aquestes coses. Ai, diu... Ayer vi Rambo por primera vez y me parece una película mediocre, por no decir mala. Què diu ara? Ostres, a Foro Cotxes. Home, és clar, que són fanàtics de Stallone. És que és una altra època, també, Rambo. Clar, has de veure amb la pàtina de la història d'una pel·lícula de 30 anys, tranquil·lament. Clar, 30, 33, 35. I tant, home. Rambo, sí, acorralado, no? Acorralado. La primera de Rambo, no? Sí. La primera. Molts anys, ara buscarem exactament de quin any és, però fa 30 ben bons. Quatre no és tan fàcil com respirar. Sobretot aquesta pel·lícula s'ha de veure doblada, eh? Es va estrenar el 22 d'octubre de 1982 als Estats Units, per tant, en té 32. 3. 33, tu? Sí. 33. 33. Com ho veus, això? No havies ni nascut, Candela. No. Res. Era el mundial de futbol. I a l'Estalon ja tenia pectorals, aleshores. Anava com molt oliós, eh? Això sembla estrany. Sí. Això no ho he entès mai. Per què anava tan oliós? Suava. Sí. I sense samarreta, per què? La peli la passa com molt tristot, tota la peli, eh? Sí, home, sí. A part que uns policies vulguin matar-lo, però la passa... És una gran interpretació, aquesta pel·lícula. Jo l'escena que mai oblidaré de Corralado és quan ell s'escapa de la comissaria, que és bastant èpica, i llavors com atura un tio que passa amb moto. Sí, que el toreja una mica, li fa com un ball estrany, que el fa caure de la moto, l'agafa i se l'endú, però el ball que fa... Li fa un ourescu, crec.
De veritat que li fa una mena de coreografia prèvia a robar-li la moto. Li fa com una especie de cuajo de huevo con leche. No sé si li fa això, exactament. No li fa un esmorzar. Però intentaré buscar-ho, eh? Busca, segur que hi ha algun malalt que ha capturat aquesta escena. Home, eh? Segur que han fet un gif, fins i tot. Segur, seguríssim, seguríssim. Bé, doncs, la gent ha apel·lat a l'edat i li han respost. ¿Y qué me dices de Casablanca? O sea, ahí toda en blanco y negro, supercutre, putos viejos y sus nostalgias, tete, te dejo que viene el profe. Evidentment, evidentment. Aquí m'han agradat, han estat finíssims. I per acabar, rebaixar una mica el to, eh? Va, molt bé. Bueno, no sé, pot ser una mica, pot ser una mica. Un senyor pregunta... Aquí hi ha molts consells sempre estètics a Forocotxes, són gent presumida, tios presumits a Forocotxes, i un d'ells avui ha obert un tema que es deia... Me voy a poner brackets y creo que voy a estar un tiempo sin ligar. Bueno, no passa res. Passa res, no? És un tio, a més, és un tio guapo que ha posat fotos seves, eh? Ah, sí? Fotos seves de l'antes, de l'antes. Que les té molt mal posades, les dents. No, que va. Bé, diu que res, vol corregir una mica, ja està. Estava preocupat per si tornaria a lligar, si podria estar amb noies. Surt fotos seves amb noies i tal, sí. Que si no, aquests temps no tornaran mai més. Bé, li ha donat molts ànims. Menys un senyor que li ha dit... El problema no es que no puedas ligar, lo realmente problemático será cuando se la chupes a tu novio. Y claro, doncs mira. Me encanta. Mira, el novio. Escolta, que els bràquets no són per sempre, i és una cosa que va molt bé per corregir això, una mica de desnivell de les dents, i després el treuen i estàs ja estupendo. Los bràquets no són per a sempre, que és una sèrie, no? Sí, tot, boníssima, eh? De teenagers. Em sembla que la Candela ja ha trobat el vídeo de Rambo fent caure un motorista, i us el penjarem, perquè compartim amb vosaltres aquest moment culminant de la història del cinema, també. Jair, moltes gràcies. De res, nois. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.